Aquestes vistes que estem observant són compartides des de fa milers d'anys amb molts pobles i cultures com els ibers, els visigots o els romans. Aquest turó ha sigut ocupat des de la prehistòria gràcies a la seva localització privilegiada i els abundants recursos dels quals disposa al seu voltant. Des d'ací s'han observat, donat i dirigit distintes batalles i també s'han pres decisions polítiques. Però, en aquest projecte, no anem a parlar de la història en majúscules, sinó d'aquella part que sovint s'ha omès o instrumentalitzat per definir allò de diferent com una alteritat, la història de les minories. Ens trobem al castell de Onda, fortalesa de període musulmà que mostra com la vila va viure el seu moment de màxim esplendor en els anys de l'Àndalus. Aquest era un dels símbols més importants de poder i habitaven els musulmans, els que el van construir, com hem dit. Però, una vegada que la vila va ser conquerida, i en especial a partir de que se va entregar la Carta Pobla, els musulmans van passar d'ocupar llocs de poder com aquests a viure així. La Moreria, un barri extramurs. Aleshores van passar de ser els dominants, els governants, a ser mudèjars i moriscos. Este projecte pretén investigar les relacions de les minories amb el poder i la societat, però no només la dels mudèjars i els moriscos, sinó també la dels jueus, que habitaven en aquest barri, actualment conegut com el barri de la sinagoga. Però el punt innovador del nostre projecte es troba en que no ometem a una minoria que normalment no apareixen en els llibres, que són els gitanos, i que estan presents en la nostra història des del segle XV. Però no només parlem de les minories en la història d'Onda, sinó també en la resta de la corona d'Aragó. Aquest projecte ens permetrà veure no només com han evolucionat les relacions entre els distints grups, sinó també com les seues cultures han seguit fluint, enriquint-se i relacionant-se. A més, no és una mera anècdota històrica, ja que la petjada que van deixar és part del nostre patrimoni, com tan clarament s'observa a Onda. D'aquesta manera, la música que resisteix a les dinasties segueix sonant. وروح سعيدة